Per fer efectiva la independència i fundar el nou estat català calen 4 coses. La primera, que la voluntat popular sigui majoritària amb més d'un 50%. Amb el 50,1 n'hi ha prou. La segona, que tinguem el reconeixement internacional d'estats importants. La tercera, que tinguem una liquiditat econòmica immediata a través de crèdits pont per tal que els serveis públics i socials del nou estat funcionin amb normalitat des del primer dia. I la quarta, tenir a punt i a les ordres del nou estat tots aquells instruments coercitius, policia i tribunals, fonamentalment, per garantir l'aplicació de la nova legalitat. La voluntat majoritària ja existeix i és expressada en un sistema de representació parlamentària que ningú no qüestiona. Hi ha una majoria de teòrics, diputats independentistes en el Parlament català. Les aliances que han de permetre l'homologació i reconeixement internacional del nou estat s'han de basar no pas en paràmetres morals o de dret, sinó en paràmetres geopolítics. Els nostres aliats no han de ser simpàtics, han de ser forts. Cal saber obtenir i negociar allà on calgui el finançament necessari per al nou estat fins que la maquinària i l'estructura tributària catalana sigui plenament operativa i garanteixi la nostra independència econòmica. El nou estat català imposarà la seva legalitat i derogarà la legalitat espanyola. Per garantir-ho, si cal, haurà de fer ús de la força. Tots sabem que el monopoli de la força la tenen els estats i si Catalunya se'n proclama, acabarà exactament actuant igual com ho fan tots els altres. Per explicar com es fa la independència n'hi ha prou en 2 minuts, perquè no cal descobrir la sopa d'all. Només cal homes i dones al capdavant de la nació disposats a fer el que acabo de dir. Aquest és l'objectiu de Força Catalunya.